Bueno, anem a fer unes sèries al Loreto, amb l'amic Artur. GPS ja pita, ja que comença. Bueno, ja arriba l'amic Artur. Pararem aquí. Bueno, primera de 6. ¡Vamos! Pero series. Vinga, aquí al Loreto. Tarragona al fondo, no sé si es veuen les muralles. Els barcos esperant per entrar. Segona sèrie, aquesta dret. Aquesta dret, cadència baixa, ha trencat. I la d'abans, cadència alta i sentat, baixant del Loreto. Pulsacions altes. Quarta sèrie, segona dret, i dret costa molt. No estem acostumats. Seguim. Només en queden dos. Una dret i una sentat. Baixem Loreto, a Solet, porto 5 sèries, la tercera sentat, solament me queda la tercera dret, a veure què tal. Tornem per la platja. I així netegem una mica el cervell, la ment. Mireu allà com entrenen nedant, no sé si us veurà. Avui és un dia brutal per nedar. Mira, mira com van amb les boies, ho veieu? Fins una altra. Adéu.